La ruta del Fanio del celler El Vet i Noia us permetrà descobrir l'entorn únic de les muntanyes d'Ordal. La ruta comença al celler, a Sant Pau d'Ordal, pioners en vins i vinyes ecològiques. Després, a Can Milà de la Roca, agafeu una de les dues rutes a peu entre vinyes i boscos. Us donen un mapa i és molt fàcil d'arribar. A dalt hi trobareu la vinya del Fanio, ceps de xarel·lo antics, parets de pedra seca i una taula amb bancs que té vistes espectaculars. I quan dic espectaculars, és perquè ho són. El celler us ha preparat una cistella amb productes ecològics i de proximitat, fuets, formatges, partisà, oli i una ampolla fresqueta del Fanio, el blanc de xarel·lo, que tastareu a la vinya on neix. De tornada podeu fer una visita guiada, preguntar per les varietats experimentals, tastar vins únics al wine bar i descobrir la masia de Can Vendrell per dins. El Vet i Noia és un celler per anar-hi tornant cada temporada.